Bona tarda a tothom. Nosaltres som la Marina i l'Oriol, de 22-1, i res, suposo que no cal que especifiqui qui és qui. Estem molt, molt, molt contents d'estar aquí avui. La veritat és que us agraïm molt que hagueu vingut. Per nosaltres sempre és especial pujar dalt d'un escenari, però després de l'any que hem passat tots, doncs encara ho valorem més. I la veritat que som molt feliços d'haver pujat avui aquí, a la Pobla, a tocar per vosaltres. Nosaltres us tocarem durant aquesta estona unes quantes versions de cançons que ens agraden molt de diferents èpoques, així en format acústic, tranquil·let, no desmentinarem a ningú, esperem. I res, començarem amb una adaptació al català que ha fet un amic nostre, que és Jordi Fiter, d'una cançó que va popularitzar un grup que es deia Extreme, que en realitat era un grup de hard rock americà, però que es van fer molt famosos amb aquesta cançó, que és una balada, ja passa això a vegades. I res, la cançó original es diu More Than Words i nosaltres no la farem en català i es diu Sols un gest. Esperem que us agradi. Gràcies. So
amb aquesta cançó? Sonava? Més o menys, no? Bueno, ja en farem més. Alguna us sonarà, segur. Què fem ara, Marina? Bé. Ara farem una versió, també, d'un estàndard de jazz molt popular, que es diu Fly Me to the Moon, que és molt famosa, aquesta segur que l'heu sentit. I la versió que fem és perquè l'enganxem amb una altra cançó molt més moderna, que es diu Lucky, però que funcionen molt bé juntes. I res, així. Fly me to the moon, let me play among the stars, let me see what spring is like on Jupiter and Mars. Can all the words please be true? In other words, darling, kiss me. Like you to help me when I am a
perquè fa anys que Déu m'ho deixa, però sempre van tornant per fer alguna gira, alguna cosa, no ho acaben de deixar. Però que la pela és la pela. No, no, i també entenc que tants anys d'altres escenaris, això s'enganxa. Ara farem un altre estàndard. És un estàndard que es diu The Way You Look Tonight. I res. Well, sometimes I go out by myself.
sí. I bueno. Ara versionarem un tema d'un autor uruguai, que ens agrada molt, que es diu Jorge Drexler i que fa unes cançons amb unes lletres que nosaltres pensem que són molt maques i molt interessants i molt ben trobades. I aquesta cançó es diu Todo se transforma. I res, a veure si us agrada la versió. Tú ves un segundo calor, luego el calor movimiento, luego gota de sudor, que es el nuevo vapor, luego viento que en un rincón de la Rioja movió la espalda en molino, mientras se pisaba el vino, que le vio tu boca roja. Cada uno da
arribat el moment de sentir-vos cantar. Estem molt sols aquí. I aquest tema que farem ara és molt conegut i jo crec que no calen les presentacions. El que sí que ens agradaria és que canteixi una tornada amb nosaltres. I ho sentim molt bé. Despertar del somnar.
rasca diferent, eh? No sé com ho viu vosaltres, ja deveu estar acostumats, però bé, això és una altra cosa. Allà baix comença a fer calor ja. I res, ja està. S'han acabat els minuts de parlar del temps. Ja, sí. Aquesta també és molt famosa i hi ha una tornada d'aquestes de la casa cantar perquè tots l'hem sentit. I no té excusa. Vull dir que, nosaltres estem aquí, vosaltres també, i es noti. Força més modern.
també un super hit. Si no l'heu sentit, és que realment esteu molt més amunt del que pensàvem. Però segur que l'heu sentit, és així, Bailongo. Oh,